Busques això. Aquest llibre està descatalogat, ho sabies? Porto anys buscant-ho, anys. Els millors anys de la meva vida. He buscat la llibreria, està vell, a Amazon, a la de tot, al tot moments. I no el trobo. En un lloc on venen llibres de la Pilar Rahola, tu pots creure? A mi m'ha agradat molt aquest llibre. Puc? I tant. Però no, ets meu. És meu, ja no pot ser. Moguíssim. És meu, ja no pot ser. Fa una mica de ràbia, no?